l'Ajuntament de Cara al Poble són unes sessions que es fan anualment i que permeten als cardedeuencs fer preguntes a l'equip de govern i ser respostes per la regidoria corresponent. Les preguntes es podien fer prèviament a la trobada, per correu electrònic o presencialment. Les respostes també s'enviaran per correu electrònic als participants perquè en quedi constància. Les preguntes formulades van ser variades. Es va preguntar sobre l'aparcament del carrer Doctor Klein Sant Ramon, sobre la zona vermella i pistes de patinatge i pàdel. També va sortir la piscina dels Pinatons, que serà enderrocada per convertir-se en zona verda. També es van demanar nous emplaçaments de papereres i contenidors, arranjaments de voreres i una resposta per la inclinació d'un regidor amb les brigades blanc i azules. Els veïns veuen la iniciativa amb bons ulls, però opinen que hi ha poca gent que hi participi. No, realment la trobo molt interessant. La pena és que siguem quatre gats del públic fent preguntes. De tota manera, el consistori respon com passa molt sovint amb els polítics, sortint per la tangent i intentant explicar el mínim i de manera molt esbiaixada. Són les sessions que vam començar a l'Empara de Participació Ciutadana. Es fa un cop l'any. Aquest any no ho havíem fet el 2012, tampoc hi havia gaires equipaments, no hi havia gaire per explicar. Sabem tots com estàvem els ajuntaments el 2012, però sí que és una qüestió que dius, jo ho vull fer, ho vull mantenir, i aleshores ho hem valorat amb el consistori i hem decidit mantenir-ho. La propera sessió serà el proper 5 d'abril de 2014.